política de fets consumats. Pérez Galdós. ¿Le suena? Sí, vamos a soterrar el túnel. Uf, no, confiad en nosotros, que vamos a soterrar el túnel. Hasta que un día és la alcaldessa i diu, se m'ha olvidado por el camino. García Lorca, ha parlat vostè, té la poca vergonya de parlar així de participació? Però si l'alcaldessa va eixir de l'altre dia a dir, ya tengo el papa, ya lo tengo, ya, luego ya participáis, si veis qué tal. Mire, anote, per agafar exemples de bones pràctiques. Pot anar vostè a ciutats com París, que porta milers de projectes fets de manera participativa, en referèndums, amb aportacions i amb solucions que han sigut vinculants en la participació dels veïns. En Berlín hi ha un aeroport que anava a ser com un polígono industrial i acaba sent un parc gegant. És espectacular. Però és que també se'n pot anar a Copenhague i preguntar com s'ha renaturalitzat el port. A ver si así aprenden a no dejarle los negocios a sus amigos y se dediquen a recuperar el port. Pero a Valencia en volta de regalarle hoteles.